Aquesta nit hi haurà festa grossa a Irlanda. 24 anys després, el seu equip de rugbi ha tornat a guanyar el torneig de les 6 nacions. Avui, en l'últim partit, el 15 del trèvol ha derrotat Gal·les i s'ha adjudicat, a més, els títols honorífics de Gran Slam, que vol dir que ha guanyat tots els partits, i la triple corona, per entendre'ns, ha derrotat els altres equips britànics, Anglaterra, Escòcia i Gal·les. Tot just començar i ja hi ha hagut una baralla. És que Gal·les i Irlanda jugaven el títol. Els gal·lesos, que jugaven a casa, han estat els primers a colpejar, amb 2 xuts de càstig de Stephen Jones, el segon gairebé des del centre del camp, que han posat el 6-0 en el marcador. Però Irlanda ha despertat a la segona meitat amb 2 assajos. En el primer la cosa ha anat tan justa que ha calgut l'ajut del vídeo. El jutge finalment ha decidit que sí que era assaig. El segon ha estat aquesta meravella de jugada que Bou ha plantat entre els pals. Amb les corresponents transformacions, Irlanda s'ha avançat per 6-14. Però gràcies als xuts de Stephen Jones, Gal·les ha anat recuperant terreny, fins que l'estrella gal·lesa, 5 minuts abans del final, remuntava el partit amb aquest drop, 15-14. La resposta d'Irlanda quan només faltaven 2 minuts pel final, aquest drop, aquest cop d'Ogara, un final antològic. Jones encara ha tingut una nova oportunitat des del mig del camp, però la pilota ha quedat curta. Irlanda s'ha emportat el títol i el Gran Slam per primer cop en 61 anys. I aquestes imatges no són de com s'ha seguit el partit a Gal·les, sinó a Barcelona. En un pub irlandès de la plaça Sant Jaume s'hi han trobat un bon nombre d'aficionats gal·lesos i irlandesos per veure com anava aquest enfrontament decisiu per al títol dels 6 nacions. D'entrada, com que Gal·les ha començat guanyant, eren els seguidors d'aquest país qui es deixaven veure més, però a poc Irlanda ha anat agafant les regnes del partit i no han trigat a sortir les banderes irlandeses. Al final, gran celebració per un títol que l'equip irlandès no guanyava des del 1985. I precisament avui Barcelona ha estat l'escenari d'un campionat de l'esport irlandès per excel·lència, el futbol gaèlic. Al camp de rugbi de la Marbella s'hi ha jugat la segona ronda del campionat ibèric. Ha estat una jornada rodona per l'equip de la ciutat, els Barcelona Girls, que han guanyat la competició i que, per tant, es col·loquen com a líders de la classificació general per davant dels seus grans rivals, els Madrid Harps. De la seva banda, l'equip femení, les Barcelona Galets, també han guanyat i es mantenen líders de la competició.